Soc l'Ester Asso i treballo dins del grup de Neurofarmacologia i Dolor de la Universitat de Barcelona, adscrits a l'Institut de Neurociències. Des de fa uns anys estem treballant en el potencial terapèutic dels cannabinoids en malalties com la malaltia de l'Alzheimer. En aquest projecte en concret intentem esbrinar quins són els mecanismes moleculars que estan darrere dels efectes beneficiosos que hem observat d'una combinació de dos cannabinoids amb un model animal de la malaltia d'Alzheimer. El nostre objectiu és veure si la interacció entre el sistema cannabinoide endogen i glutamatèrgic és rellevant en aquest efecte terapèutic dels cannabinoids amb un objectiu final d'intentar optimitzar teràpies per reduir el deteriorament cognitiu, aspectes de memòria, d'aprenentatge en la malaltia de l'Alzheimer.